Iran. Deixi'm fer-li una pregunta a la consellera Tània Verge. Consellera, estic absolutament d'acord amb tot el que ha explicat, subscriveixo fil per randa de les seves paraules, però clar, vostè es va reunir amb un líder musulmà que el van expulsar, no el van expulsar per ser masclista, el van expulsar per altres coses. Jo, evidentment, aquí no m'hi fico, però ja em permetrà que cregui més a la policia que el que digui vostè. I va fer una campanya també a favor del topless. Jo recordo quan va fer aquella famosa campanya al topless, que per cert vaig demanar el cost de la campanya, encara estic esperant que algú me'l faciliti. Quan va fer aquella famosa campanya, recordo un tuit del Lluís Llach... La pregunta, sisplau, senyor Rius. Sí, em deixa acabar? Gràcies. Sí, el que passa és que, ho ha dit vostè, portem 1 hora i mitja de roda de premsa, queden moltes preguntes dels seus companys. Si podríem escurçar una mica aquesta introducció eterna i fer directament la pregunta. Si no m'hagués interromput, hagués acabat. Moltes gràcies. Jo recordo un tuit del Lluís Llach, precisament durant aquella campanya, que es veia un musulmà, suposo un magrebí, amb vestit de bany al costat d'una dona tapada de dalt a baix, negra, a la platja. No sé si tot el que vostè diu és aplicable o hi ha manera allò d'introduir-hi en col·lectius musulmans o d'altres, que és més complicat. Recordo fins i tot la Memòria fa anys va publicar un reportatge que parlava de les dones invisibles del Raval. No comento tuits ni d'en Lluís Llach ni de ningú, només que aquella foto no era una foto feta a Catalunya, per si li és d'alguna rellevància. En tot cas, com deia, no comento tuits. En el cas del Mohamed Said Badadoui, com de la Marouche, que està en una situació semblant i també va ser deportat aquesta setmana, si des del Departament d'Igualtat i Feminismes el rebem i fem una comunicació de la situació d'aquests 2 casos a la Coordinadora contra el Racisme de la Comissió Europea, és perquè identifiquem una vulneració de drets, concretament de drets civils i polítics. Una persona que porta 30 anys residint aquí, davant unes acusacions, les que siguin, que li pugui fer la Policia Nacional, té tot el dret del món a defensar-se. Aquesta ordre d'expulsió s'activa quan, insisteixo, una persona que porta 30 anys residint aquí sol·licita la nacionalitat espanyola. I la resposta que li diuen és: miri, la nacionalitat, ni el cas al que li apliquem, és directament una ordre d'expulsió sense que es pugui defensar. Per tant, si hi hagués alguna cosa certa de les acusacions que se li fan, té tot el dret del món a poder-se'n defensar. I en aquest cas no ha passat. No hi ha prova documentada en l'informe que prepara Policia Nacional i de manera específica no es pot defensar una persona que és activa en la defensa dels drets civils i polítics de la comunitat musulmana. Estem parlant dels drets civils i polítics, no estem parlant de qüestions més concretes d'àmbit religiós, estem parlant de la defensa que fa d'uns acords que l'estat espanyol té amb les diferents confessions religioses. És per tots aquests motius, com li deia, que identificant que no és un cas concret, sinó que hi pot haver un patró d'expulsions en els que les persones no es poden defensar, hem elevat aquesta alarma a la Comissió Europea. I sí que pregaria que no es barregin les situacions, perquè aquest departament porta polítiques d'igualtat de gènere, polítiques contra la violència masclista, polítiques LGTBI, polítiques de drets humans, polítiques relacionades amb les migracions i el refugi i l'antiracisme. Per tant, actuem en tots aquests fronts. Fer un totum revolutum al final pot obeir a un determinat discurs i voluntat, però en qualsevol cas nosaltres hem de poder denunciar el racisme institucional que hi ha darrere de la llei d'estrangeria espanyola. No és un posicionament únic del Departament d'Igualtat i Feminismes, moltíssimes entitats de defensa de drets humans ho fan i en aquests casos concrets és quan es pot veure de manera clara com opera aquesta vulneració de drets.
Perdoni per escurçar, però és que jo no li preguntava sobre l'activista expulsat, jo li preguntava una mica sobre els drets, per exemple, de les dones musulmanes a Catalunya, perquè vostè sap perfectament, suposo que a l'islam la situació és complicada, només cal veure el Mundial de Qatar i altres coses, no? És a dir, no sé si quan fa aquest discurs només ens el fa per nosaltres o també per col·lectius de dones estrangeres que tenen una situació familiar més complicada, inclús fins i tot a l'hora de denunciar, no? Li posava l'exemple aquell de La Vanguardia de dones pakistaneses al Raval que eren invisibles i que una ONG recordo que feia allò que sortissin per sortir, no? Però és igual, no vull insistir i no insisteixo.